És el torn d'un alcalde d'un poble que està patint i de quina manera els efectes d'aquesta crisi econòmica tan virulenta. L'Alcora, i que ha sabut posar-se un cal i reivindicar davant totes les institucions pels ciutadans del seu poble, l'Alcora. Javier. Bon dia, secretari general del país, Jorge, secretari general de la província, Francesc, companys alcaldes, socialistes, bon dia a tots. I la veritat, avui és un goig estar tots junts, els socialistes de la província de Castelló, així en Vila-real, en la festa de la Rosa. Alguns més goig que altres, perquè nosaltres quan hem arribat així, també seguiré un poc el xiste, dic que el PSOE haurà derivat a la dreta, i després, cosa intel·ligent, dic, no, és que estos són intel·ligents, són socialistes, i s'han ficat tots a la sombra. Menys els alcaldes, que pel secretari d'organització ho té ja tot previst, i ha dit, els alcaldes així se faran morenos, i així la setmana que ve, quan anem caminant per ahí, diran, com us veuran més morenos que els demés, diran, ix és alcalde del PSOE. Com veu, pels parlaments que tenim avui realment és un dia d'alegria, de concòrdia i de germanor, on poder compartir i hem pogut compartir en el dinar idees, projectes, il·lusions, i poder sobretot escoltar ara després els nostres secretaris generals, ja sigui de país com de província, que sempre tenen coses importants que escoltamos i nosaltres escoltar-los perquè sempre és important això. Però avui jo voldria que fos també un dia de reflexió. En menys d'un any tindrem les properes eleccions municipals i autonòmiques, on es jugarem el futur, com no, de la nostra comunitat, dels nostres pobles i també de la nostra Diputació. Davant realment de la inoperància, la inactivitat i la corrupció, per què no dir-lo, del partit que governa en la nostra Generalitat i la Diputació, tenim, jo crec, el deure inexcusable de guanyar les properes eleccions. I Jorge deus de ser, com no, el proper president, i Francesc, el president de la Diputació. Simplement per una qüestió molt lògica i fàcil, simplement per canviar la forma de governar, que nosaltres sabem fer-la. I per a guanyar, jo crec, Jorge, que comptes amb tots els afiliats i simpatitzants, que jo crec que som realment, i ho diu moltes vegades, som l'actiu més important que té el nostre partit, perquè tots som gent treballadora, compromesa i il·lusionant en el nostre projecte. Tenim que guanyar els nostres pobles. Per tant, jo crec que una qüestió important tenim que apostar per el municipalisme. Guanyar poble a poble, com he dit, i anar sumant els vots, que al final serà l'única manera de guanyar en tots els llocs que ens presentem. I les polítiques, evidentment, són distintes si governa el Partit Socialista com si governa el Partit Popular. No vos tinc que dir res a vosaltres. Tenim exemples clars i importants, des de les inversions en infraestructures, el que són el transport gratuït. Per exemple, jo fico l'exemple d'Alcora. Nosaltres tenim a Alcora el minibús social per a gent més desfavorida. Tenim el pagament de medicaments, els jubilats, el que és la targeta sanitària. Reducció també en impostos, el que és l'IBI, l'impost de vehicles de tracció mecànica, inclús l'IAE, probablement siguin dels més baixos que tenim en tota la província. Hem apostat per redistribuir de forma directa també a la gent. L'oficina del ciutadà, importantíssima. I una altra qüestió important és assumir les despeses que realment corresponen a la Generalitat, com pot ser el bono llibre, personal d'escolatges, etc. I no sols això, sinó totes les deutes que la Generalitat ens deu a tots els ajuntaments, que per desgràcia tenim que assumir moltes vegades, demanar préstecs, dels quals l'oposició ens critica, quan és per a pagar realment deutes que tenim que avançar perquè la Generalitat no es paga com cal. I com no, incrementar tot el tema de serveis socials que hem fet. Tinc que reconèixer també que el PP, moltes vegades que molts diuen que són incoherents, jo sempre dic que són coherents. De fet, esta setmana passada vam tindre un ple en l'Ajuntament, va durar soles 5 hores, normalment duren 4 o 5 horetes, estem entretenguts, perquè jo us dic que sempre són els més coherents de tots. Són el partit del no. Antes votaven no, ara voten no, i sense importar-los en què voten i per a qui poden beneficiar o perjudicar. Ells sempre que no i la contradicció. Però estan nerviosos, es nota, i per a ells tot ho sabem, que val tot. S'inventen moltes vegades els arguments, el mal és que després es creuen, i és un cas pitjor, mentixen contínuament, que és la seva tàctica normal de funcionament, i ells normalment s'alegren de la crisi i de l'atur. Abans, quan la companyera me presentava, sí que és cert
que hi ha pobles, sobretot els industrials, que tenim un problema molt greu d'atur, però lo graciós del tema és perquè no tindria per què ser-lo, perquè realment el tema de l'atur jo crec que és el problema més greu que tenim en aquest moment tots els ajuntaments. Tindria que ser un tema en el qual no tindria que fer-se política d'ell, però és curiós perquè resulta que l'oposició que tenim en els pobles com Alcora, Onda, Moró, és a dir, governs socialistes, la culpa de l'atur sempre és de l'alcalde. Però si agarrem Vila-real, Castelló, Borriana, Almassora, allà ja no és la culpa de l'alcalde, és la culpa de Zapatero, com sempre, perquè la culpa sempre la té Zapatero, que diu sempre, no? Per tant, no tenim que caure en aquesta trampa i tenim, com és normal, el Partit Popular sempre té dos vares de medir, com sempre, quan les competències realment d'ocupació, l'ocupació activa, està claríssima dins de l'Estatut que correspon a la Generalitat, que són els que prometien el pleno empleo, i ara en el moment quan ja no hi ha empleo la culpa ja no és d'ells, és culpa de... Jo per a no ser més, no allargar-me més, perquè van dir que siguem breus, per acabar sols vull dir tres coses: treballar, treballar i treballar, i dir-vos que som els millors, mos ho tenim que creure i sobretot demostrar-lo. Moltes gràcies.